Aquí tens les peces per empaquetar, que aniran a Nàpols. És una col·lecció especial que vaig fer en Jata. A Balbina Fullana l'han seleccionada per participar en la Fira de Disseny Edit Napoli. Ella no hi podrà anar, però aquestes peces les representaran a l'espai Espanya Diseño Mediterráneo. Avui mateix viatgen cap allà. Serà un bon aparador per donar a conèixer allò que fa des de fa 3 anys aquí, al seu taller de lloseta. Pues mira, aquest fang és de lloseta que l'he anat a agafar jo. Me'n vaig a passejar, trio el fang que més sigui adequat, faig una sèrie de proves in situ. Abans d'arribar fins aquí va estudiar Belles Arts i Audiovisuals i gestionava una tenda digital de mobles nòrdics. Vaig anar un dia a ma mare, vaig veure que Eston, que no l'utilitzava en aquella època, i vaig començar i me va encantar. Soc autodidacta, he pres ceràmica per meu compte. Me relaxa molt. I ara la seva vida gira al voltant del taller i aquest torn. Me dona per viure, no me faig rica. Inicialment jo vaig començar fent peces per jo i tenc un amic que és xef i me va fer una primera comanda. Entre encàrrec i encàrrec, sempre seguint una línia minimalista, també explora i té altres projectes de futur. Volia provar de fer qualcun petit tamboret, qualcuna peça així, sí. I també per un altre costat estic explorant els biomaterials, que és una cosa que me fascina. La sostenibilitat i el quilòmetre zero guien la seva feina, tot un art.